sortit perquè he recorregut amb una altra banda i bé, jo crec sempre, potser per la formació professional, que si no coneixes el passat d'un lloc on vas, que hi ha hagut, no coneixes perfectament aquell lloc. Si un puja del castell de Taradell i veu allà, el castell de Can Boix, per aquí, veus allà 4 rocs, què? Al cap, si aquests rocs saps que tenen 1000 i pico d'anys, saps que allà hi ha hagut unes famílies, saps que hi ha hagut una cosa, tot canvia de gust. I per això, aquí, hem començat que a cada lloc on va la persona que hi és sàpiga què va passar allà més o menys. I fins i tot jo, aquí darrere veureu una fotografia rara, jo havia recordat que temps que Mossèn Pelasís i altres, Mossèn Posells, corrien per aquestes mica per aquí, que hi ha un pas de terreny que veia uns forats i deia, què passa aquí? Les moles de molí que feien. Si m'agafeu per aquí, prop d'entre Pujol, la Codina, tocar sobre la carretera, veureu tota una colla d'espècie d'olles. I fins i tot sabeu que hi ha una torre guitarrenca que encara guarda 2 de les moles a mig fer, que havien d'anar a soleil les moles, es feien moles. I després, a dalt al castell, a dalt l'enclusa, hi havia una torre petita de guarda que surt amb algun document, perquè resulta que des dels de l'altra banda, com que el castell de Taradell era molt enorme de terme, els de l'altra banda de Sabadell i per allà no veien el castell. Llavors, quan hi havia un perill, encenien una foguera o feien una cosa dalt per avisar la gent. Les guardioles a Taradell, al terme n'hem trobat 3. En fi, la cosa és així, és que hem volgut donar una mica de vida. Potser en parlarem quan hi passem. Potser direu, hem fet una història de Taradell grossa, és molt fàcil fer això, aquest resum. El que costa és donar potser la visió. Què em diràs de quan passa de Can Cert? Home, Can Cert. El pintor Josep Maria Sert i Badia era germà de Domènec Sert i Badia i tenim un dels carrers de Taradell més importants dedicats a ell. I quan en Sert venia cap a Vic, perquè el Torres i Baixes i altres i més tard, tot després de la guerra, quan venia aquí, que l'estiu passava a casa del seu germà. I per tant, doncs, ja és el que dèiem una mica de tot el que volta. I, segurament, no em digueu que soc imperialista, però també hi hem ficat la bomba dels trabucaires i el moviment dels Mossos d'Esquadra. És de Ceba, això. Però per què? Perquè quan passes per la carena ho veus allà. Els de Ceba no ho veuen perquè estan molt lluny. Nosaltres sí, quan passem per la carena aquella, veiem el monument dels Mossos d'Esquadra i expliquem com va ser, el 1842, uns trabucaires que estaven refugiats a la bomba dels Trabucaires en Benassal, ho diem. I quan passem per aquí veiem el Montrodon, perquè això és un crit de Taradell, és una vergonya. A l'any 1820, un senyor de Montrodon, perquè li pagaven menys la contribució a Tona que aquí, es passés a Tona, quan tota la història està lligada i tot és Taradell.